en polonès, en anglès, en rus, en japonès, en coreà i al cap d'un moment en francès. Of this new information confirms the existence Confirmem of a l'existència terrorist organization specialized d'una organització terrorista especialitzada en armes químiques. O ens enfrontem a uns islamistes integristes o ens enfrontem a uns anarquistes. No hi ha res que ens permeti afirmar que una pista és autèntica que l'altra pista és falsa. És que no hi ha cap pista Tintoretto, Charlie! És un esquer! Per respondre a la pregunta per què el Valerí es va suïcidar, cal descobrir el que ell va descobrir. Nota a la cèl·lula francòfona. Si mai voleu l'ajuda d'un desencriptador per als dies que encara us queden en aquell lloc, truqueu al Clement Zimanovski. Ell és l'únic que us pot ajudar. Identificació, cognom i nom. Zimanovski. Crema. Contrasenya, senyor Zimanovski. No sé la contrasenya, senyor Masson. Planta 2 de sol. Repeteix.